més, estem camí quan es marca per la Pasqua, estem a la meitat, doncs el Pare Juli ens ajudarà a aprofundir per arribar a la Pasqua amb un cor més nen, més convertit i per tant és un toc d'atenció per convertir la vida. Doncs escoltem. Bé, bon vespre, benvinguts. La reflexió, quan es mal que he preparat el títol, me l'ha donat la lectura del llibre del profeta Joel, en què iniciàvem la Quaresma, el dimecres sant, si recordeu, que deia, toqueu la trompeta, convoqueu l'assemblea, que s'inicia un temps de gràcia, la conversió, etc. I també l'expressió que ens deia el sacerdot el dimecres de cendra, quan ens imposava la cendra. Converteix-te i creu en l'Evangeli. Jo us proposo fer, mentre vaig exposant, fer aquest exercici que jo moltes vegades proposo fer quan predico un recés o uns exercicis espirituals. Estan agafats de Sant Joan de la Creu, del càntic espiritual. Inicia la narració del càntic espiritual amb aquestes paraules. Cayendo el alma en la cuenta de lo mucho que la ama Dios, que le ha ofendido, etc., sale clamando y dice, ¿a dónde te escondiste, amado, y me dejaste esconder? Cayendo el alma en la cuenta. És a dir, donant-se compte, caure en la... tate, això que diu en la meva vida, us proposo fer aquest exercici mentre faig l'exposició. Cayendo el alma en la cuenta. Quan arribem a comprendre en profunditat quina és la nostra situació interior i quins horitzons ens ofereix l'Evangeli, ens adonem que és del tot necessari fer un replantejament de la nostra vida, que ens porti a una conversió real i veritable. Hem de tenir molt clar que la conversió és l'única porta d'entrada al regne de Déu. És del tot imprescindible. Tot, absolutament tot, depèn d'aquest moment crucial en la història d'una persona, que en aquest sentit dona un pas definitiu. Si aquesta decisió no es produeix, la iniciativa que Jesús ens fa, tu vine i segueix-me, queda sempre sense resposta, encara que creiem el contrari. Perquè el que Jesús ens invita no és només a canviar les nostres costums o una reforma moral més o menys profunda, sinó quelcom molt més important i compromès. Ens demana Jesús fer una veritable revolució en la nostra vida. L'Evangeli és la bona notícia perquè ens ofereix un món nou, distint i inclús contrari al nostre món. Nous horitzons, nous valors, nous criteris, etc. I no és possible entrar en aquest món nou sense canviar de dalt a baix tot el nostre ésser i tots els nostres criteris en una conversió autèntica. La necessitat de la conversió es fa patent si considerem la situació real en la qual ens trobem. Encara siguem complidors de les nostres obligacions fonamentals.
Els casos de les veritables conversions es donen normalment amb persones que visqueren llunyanes de Déu i que les seves existències quedaren profundament tocades per uns grans desenganys de la vida. Aquestes persones, les que experimentaren el gran canvi que suposa la trobada amb el Déu Salvador, són comptades. Les conversions reals en les que vivim habitualment dintre del món de la fe, perquè la rutina pot adormir les inquietuds del nostre cor i no caiem en el compte de la radicalitat d'aquesta vida nova que ens exigeix sempre l'Evangeli. Creiem, per suposar, en la paraula de Jesús i l'acceptem de bon grat els seus preceptes, però no sortim del nostre món amb les seves grans veritats, ni del nostre món personal amb els seus egoismes personals. Evitem potser els grans pecats, però som incapaços de construir els nostres ideals. Sofrim moltes vegades els contratemps de la vida, és cert, però mai arribem a una decisió radical que ens orienti totalment cap a Déu. En una paraula, la majoria portem una vida ambigua, justament al contrari de la vida dels veritables convertits. I aquesta ambigüitat de vida és l'obstacle principal perquè realitzi en nosaltres les exigències de la nostra vocació cristiana, perquè ens fa viure en contradicció amb els valors de l'Evangeli. Ens priva de la plenitud joiosa dels que es donen del tot a Déu i ens situa en la mediocritat i ens condemnen a no progressar mai en els camins de l'esperit i arrossegar sempre les mateixes cadenes. La paràbola evangèlica del tresor amagat ens descriu perfectament en què consisteix la conversió, com es produeix i quines són les seves condicions. Diu aquesta paràbola: passa amb el regne del cel com un mercader que busca perles fines. Quan en troba una de gran valor, va vendre tot el que té i la compra. Aquesta breu paràbola ens descriu tot el drama del cor convertit i els moments més significatius que una darrere l'altra el porten a la gran decisió definitiva. D'una o altra forma, la història íntima de tots els convertits es troba realitzada en aquest drama de salvació. Desenvoluparé 4 punts i al final acabarem amb una conclusió. Primer, l'experiència de vanitat i de misèria. L'experiència de vanitat i de misèria. El procés de conversió s'inicia quan el nostre cor experimenta l'absoluta necessitat de Déu per trobar el veritable bé, que doni sentit ple
a la nostra vida. Totes les coses en què treballa el mercader de la paràbola eren insuficients per satisfer els seus desitjos. La necessitat de Déu sorgeix del desengany total de les coses que cerquem. I aquest, a la vegada, de la profunda experiència de la vanitat en la que es sustenta la nostra vida. El que està ben integrat i satisfet en la dimensió humana i terrenal mai arribarà a convertir-se. Ja es troba bé. La majoria dels humans són massa superficials i massa inconscients per arribar a descobrir la gran vanitat del món i la vanitat en nosaltres mateixos. Només les persones, les ànimes grans, de profunds desitjos e inquietuds, arriben a assolir el missatge salvador de Déu. És precís, en efecte, tenir una profunda saviesa sobre la vida per veure la seva vanitat. I és precís tenir un gran cor per sentir l'autèntic valor de l'existència humana. Ve d'aquí, doncs, la primera condició per convertir-se a Déu. Cercar la plenitud i no trobar sinó el buit. Cercar la llum i caminar sempre a les tenebres. Desitjar un amor total i no trobar sinó frustració. La conversió és la trobada de l'home que se sent perdut en Déu, que el salva. La profunda experiència de la nostra misèria i del nostre pecat, per tant, resulta també imprescindible perquè sorgeixi aquesta necessitat i desig de llibertat interior. Aquest ha de ser el gran desig. Posseir, arribar a aquesta llibertat interior. El que arriba a convertir-se sap que el mal que el té emmanillat i el fa infeliç no està fora, sinó dintre d'un mateix, en el seu cor corromput i malalt. Hi ha convertits que arribaran a Déu perquè volgueren alliberar el seu cor de l'egoisme i trencaren, a la fi, tots els lligams que els impedien volar. La dolorosa experiència de la nostra misèria interior és la que ens fa impulsar a cercar la salvació, perquè no oblidem, Déu només ve a salvar-nos a qui se sent perdut. Segon punt, la crisi salvadora. Crisi, però salvadora. No hi ha prou amb tenir una experiència negativa de la nostra situació interior de cadascú, sinó que és necessari que d'una o altra manera arribem a tocar a fons en una veritable crisi existencial. Així succeeix a la història de tots els grans convertits. La crisi
es produeix com una desesperació de trobar una sortida al nostre drama en la dimensió humana i terrenal. Per una part, i com una desvalorització radical de la nostra història, és el sentit, conèixer de la nostra existència el que es posa en joc. Encara que la crisi es pugui produir amb ocasió d'un succés particular que ens ha afectat profundament, i aquesta infidelitat radical ens porta a una situació límit en la nostra existència, que demana una solució, una sortida, diríem, urgent, quelcom s'enfonsa definitivament i quelcom nou ha de començar necessàriament. Per primer cop en la vida, llavors, és quan tenim consciència de la nostra misèria personal. Descobrim l'engany de les nostres il·lusions i sentir la necessitat de ser salvats, de que Déu actuï veritablement en la meva vida, en la meva existència. Hem d'arribar aquí. No es pot optar per allò etern si abans no queda desvaloritzat el que hi ha de temporal en nosaltres. I no es pot produir un gir cap a una vida nova si l'antiga no queda reduïda a cendra. La crisi és un moment necessari en el procés de conversió. I encara ens sembli estrany, porta el signe d'una gràcia molt especial que Déu concedeix a certes persones. El pitjor que ens pot succeir, el pitjor, és estar tranquils en el nostre estat de misèria. Ja estic bé. És el pitjor que ens pot succeir. Perquè llavors no hi ha cap capacitat de reacció. Si estic bé, per què canviar? És el pitjor que ens pot succeir. Quedar tranquils. Aquesta, diríem, desesperació és com una sacsejada necessària per fer-nos despertar del son buit de la vida. Necessitem a la nostra existència aquesta sacsejada, aquest moviment. Hi ha crisis per la perdició, certament, però també hi ha crisis per la salvació, que Déu vol de tota persona i ens dona i ens ofereix tots els mitjans i tots els camins necessaris per sortir-ne d'aquesta situació. Quan més profunda sigui la desesperació que experimentem, més sentirem la necessitat de ser salvats i més decidits estarem per a prendre la gran decisió que ha de revolucionar
la nostra vida, com ens demana Jesús a l'Evangeli. Fer aquesta revolució personal és una exigència evangèlica. Tot el que succeeix a l'interior del convertit, la seva actitud posterior, té el seu punt de partida en aquest moment important de la seva història. És el moment decisiu en què tot es destrueix per sorgir una vida nova. És el punt d'inflexió per donar un gir radical al sentit de la nostra existència. La situació d'esperit més propícia perquè es produeixi la trobada salvadora amb Déu, per Jesús. Segon punt, la trobada amb Jesús. I aquí és on jo vull arribar, perquè és fonamental la trobada amb Jesús. El gran aconteixement de la conversió, el seu punt culminant, és la trobada amb Jesús. El Déu home que ve a salvar-nos, Jesús de Natzaret. Aquest és el fonamental, aquesta trobada amb Jesús per la nostra existència, per la nostra vida. És en Jesús, i només amb ell, com el nostre cor pot tenir contacte amb el cor de Déu en presència humana. Perquè tota trobada implica un apropament sentit i palpable a Jesús. Amb ell tenim aquesta trobada que podem sentir, experimentar, que és tangible, és palpable. I aquesta trobada en Jesús es produeix primerament en la seva paraula. En la seva paraula, en l'Evangeli. El convertit troba en la invitació que Jesús li dirigeix la resposta esperada com una llum clarivident, com una gran llum. La paraula de Jesús per nosaltres és la llum clarivident, que clarifica totes les coses de la nostra existència. Com en la invitació que Jesús li dirigeix la resposta esperada com una llum clarivident, com quelcom nou i consolador, més enllà de tota paraula humana. Santa Teresa de Jesús recomana sempre per la vida d'oració, sobretot els evangelis. Ella diu, los santos evangelios, porque siempre me dieron las verdades. Acompáñese del libro en la oració. Però el llibre que ella més recomana són, diu, los santos evangelios, porque siempre me dieron las verdades. No importa que les paraules de l'Evangelis les hagis escoltat moltes vegades, igual que els pecadors de l'Evangeli, que veieren a Jesús per primera vegada. El convertit sent la paraula de Jesús i la sent com a dirigida a ell,
personalment, com l'hem de sentir nosaltres, la paraula evangèlica de Jesús, dirigida a mi personalment. I quan acull amb humilitat aquesta paraula, experimenta llavors la presència viva i joiosa de Déu, que li està parlant per Jesús. És, jo dic, l'abraçada de Déu que l'omple de pau inefable. Quelcom especial i miraculós succeeix en el més profund del seu ésser. Tot el que lligava fins ara, que estava lligat, la persona cau i experimenta una il·luminosa transformació quan se troba en Jesús. Tot el que més cau i experimenta això. Una lluminosa transformació. Tot convertit té la joiosa experiència de que al trobar a Déu es troba a si mateix. És molt important. Quan ens trobem amb Déu, sincerament, ens trobem amb mi mateix. I nosaltres ho fem per Jesús. Déu, home, encarnat. Troba, llavors, el seu veritable jo, que estava perdut. Aquest jo. I ara es troba. Ens trobem en nosaltres mateixos. El mercader de la paràbola troba a la fi la perla de valor, davant la qual totes les demés coses que l'atreien, que atreien la seva il·lusió, desapareixen. Tot el demés desapareix. Així succeeix en el cas dels convertits. No troba per suposat la solució als problemes concrets que ens presenta la vida, sinó que troba la resposta total i plena a les inquietuds essencials, radicals del seu cor en aquell, en Jesús, que és present en ell, tal com es defineix Jesús, és el camí, la veritat i la vida. Perquè en aquestes tres grans paraules es realitza l'objectiu últim de la recerca espiritual i humana. Jesús apareix davant el cor del convertit amb la plenitud absoluta que cercava. Perquè només pren la veritat com a resposta de salvació aquell que, com per exemple Sant Agustí, ha arrossegat el seu anhel de llum amb moltes